La consellera d'Educació, Formació i Ocupació, Maria José Català, s'ha reunit amb l'alcalde de Xirivella, Enrique Ortí. La consellera ha anunciat que es posarà en marxa un nou aulari de l'Escola Oficial d'Idiomes a Xirivella a partir del pròxim curs 2012-2013. Una aposta molt important i sabem que a aquest poble és molt important també el coneixement de llengües estrangeres. Anem a raonar sobre l'establiment d'un aulari de l'Escola Oficial d'Idiomes ací al poble de Xirivella per al proper curs. Català ha destacat l'aposta del Consell pel coneixement d'idiomes com a clau per a contribuir a incrementar la formació dels jóvens i que puguen tindre més oportunitats per accedir al mercat laboral. En aquest sentit, s'ha referit a la creixent demanda d'idiomes, especialment de l'anglès, atès que actualment 1 de cada 4 llocs que s'ofereixen requereixen el coneixement d'aquest idioma, segons un informe del mercat laboral d'ADECO. El nou aulari de l'Escola Oficial d'Idiomes dependrà de l'Escola Oficial d'Idiomes de Quart. El pròxim curs 2012-2013 començarà oferint el nivell bàsic d'anglès i progressivament anirà ampliant la seva oferta. Una reivindicació del municipi, que és el facilitar l'accés a les llengües estrangeres de més de 3.000 joves de Xirivella, que així acaben d'arredonir la seva formació a l'hora d'afrontar la búsqueda d'un lloc de treball, que en aquests moments la complicació és extrema i, en fi, nosaltres estem obligats a ficar tots els mitjans que estiguen a la nostra mà.